L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada... Què et pensa de la cooperativa Xuriquits? Jo penso que som un bon grup i que ens ho passem molt bé fent-ho. Sí. Què és el que us agrada més? Hem fet unes llibretes molt xules. Sí, de scrapbook, que són ecològiques i també estan reciclades. Quan ens ho van dir, què em pensava de la cooperativa? Que seria molt més fàcil i tots penquem per fer-ho el més bo possible. És que és molt difícil, eh? I molt més. Us imaginàveu que seria així? No. Bueno, pensava que seria molt... Bueno, com abans. Més fàcil. Jo... No m'ho hagués imaginat mai que seria així. Com us l'heu imaginat? Que quan algú té una cosa, doncs que algú s'esbaralleria amb l'altra i tot això. Això també passa, però no gaire. Jo pensava que seria molt més fàcil i que no s'haurien de fer tants paquets. Que no tenen de fer ni el NIF, ni altra constitució, ni res. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Amb tu per sempre, a la vora de la primavera, que desplegues generós a cada pas. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Educació infantil, qui són? La Gina. Jo pròxim dimarts passo el meu. A veure què heu fet. Les escanetes. Gina, maca. Sí. Qui més hi ha? Deixarem el Montseny enrere i rodarem per mil camins. Hey! Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Amb el bombo a negres i tres acords en tenim prou per invocar els déus del rock and roll. Oh! Deixa que et canti una cançó. Oh, oh, oh. Una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit.